a fer voltes. Ja l'he posat ja. És normal. Una merda mòbil. No sé si ha funcionat fins ara. Tanto iPhone para nada. No te pot comprar 6, t'has de comprar 7. Quina vergonya, tio. Tu també 8, 6. Venga, acabem de fer un És pobre. Ala, ala. El 7 és suficient. Endevinalles mogudes. El que hem fet allà. No tenies más de... Anaeròbic o Crec que sí, no? No sé, demà. No sortia. de Inaies mogudes, quina era? La de... Aquesta.